El rei de les 16 voltes. Avui mano jo. Bé, tota la setmana he manat jo. I aquesta tarda acaben els meus manaments. I què diu el meu manament per aquesta tarda? Primer, que no se'm caigui la barba. Què diu el meu manament? Que ho hem de passar molt... No ho he sentit molt... Sí, senyor, ho hem de passar molt i molt bé. Teniu ganes de ballar? Sí! Teniu ganes de passar-ho bé? Sí! Molt bé, doncs ara de seguida, perquè sabeu la meva ordre, els núvols, ha estat que no plogui durant una estona. Thank you.
taxi, però taxi. Thank you.
Thank you.